Quin és el taller que més t'ha agradat de l'estiu? Quan hem començat a construir els objectes. Ensenyem els objectes? Pots explicar què són els objectes? Els objectes són avatars. Una flor, un personatge que tindria que ser un hàmster, però hem deixat que ho interpretin les persones que vindran a l'exposició. Un llibre amb potes i una maleta. I tu? Nohaila, quin és el taller que recordes amb més carinyo? La meva part preferida ha sigut una mica tot, el procés de cada dia ha estat bé i també quan vam estar a l'espai de Torroella. Les Clarisses. Exacte. Ja va estar molt bé i hi he après moltes coses al llarg d'aquesta experiència. I quin és el pitjor de tots els tallers? Al principi de tot. No m'ha agradat gens. Sí, Perquè parlaves, molt de rotllo i no. Quan vam estar construint els nodos. Nosaltres començàvem a estiu i era teoria tot el rato, un altre cop. I no, necessitàvem descans. I ja està. Tu sempre necessites descans. Vale. Creieu que haguéssim arribat al mateix lloc sense la teoria? Més o menys. Sí? Podríem haver obtingut resultats millors o pitjors. Mai se sabrà.